home, la veritat que s'ha notat molt els parons de tota la jornada, bueno, de tot el, diguéssim, els mesos parats. I la veritat que arrencar ha sigut, bueno, costós els primers minuts, sobretot defensivament ens hem notat molt a les contres d'elles, que ens ha costat molt arribar a la pilota. Però bueno, al final de la segona part hem pogut remuntar bastant i estan allà sobre del rival fins a molestar-lo una mica en algunes atacs seves, doncs hem pogut empatar. Bàsicament que estem contentes també amb aquest resultat, després de també fer dos partits, després de X mesos parades, doncs buscar aquest empat ara per començar a arrencar un altre cop de nou és d'agrair, la veritat. No, la veritat que no m'esperava tampoc, o sigui, realment no penso, quan estic jugant no penso en buscar el gol. Sí que és cert que intentem totes anar, la que pugui marcar pues, serà d'agrair, la veritat, però sí que és cert que al principi del partit estava pensant, pues, avui sí que podré marcar, o no sé, em veia amb bones sensacions, i durant el transcurs del partit sí que és cert que ha hagut moments que deia uf, bueno, mira, si he de fer assistències, passes perquè el meu equip pugui marcar, doncs guai. I al final, doncs mira, dos, tres contres que he pogut apretar per marcar i doncs una ha entrat. No sé si... Categories, per exemple? Home, sí, la veritat que sí que es nota, bueno, anem dia a dia també amb tema de les restriccions, aviam què ens diuen, però bueno, ara que tenim aquesta oportunitat de tornar com a arrencar la lliga, pues la veritat que tenim esperances de mantenir aquest d'allò, perquè al final, vulguis o no, psicològicament sobretot estem, bueno, ens fa estar més fora que dins de la jornada o de la lliga, perquè bueno, és, bueno, per tots els equips, realment, al final és molt complicat mantenir-te mentalment i no sé, i costa. Però bueno, anem dia a dia i intentant aguantar això. Quin objectiu? Home, aquí ets de dir que l'objectiu se'ns ha anat canviant, perquè potser el començàvem amb els dos primers partits que vam jugar abans de les restriccions d'aquesta nova... Bueno, d'haver parat dos o tres mesos. I teníem l'esperança de mantenir-nos a la Lliga, érem 16 equips, ara s'ha retirat un, ara també anem, sobretot, és partit a partit i intentar, pues, sobretot estadísticament, no perdre punts, no, diguéssim, mantenir-nos sempre amb empat, rascar l'1-1 o bueno, aquest punt d'empat i després la victòria sempre, però per mi també és, bueno, si podem estar, aspirar a estar dalt, pues, la veritat que millor.